En aquest nou seminari d'evolució humana veurem l'origen del llenguatge. L'origen del llenguatge, òbviament, que estarà molt associat a uns aspectes que vam veure del cervell en el tema anterior. En aquest sentit, veurem inicialment quina és l'estructura del llenguatge, veurem quines són les bases neurològiques, les bases anatòmiques i, finalment, bases de tipus genètica. Dintre del que seria l'esquema d'evolució dels hominins, hem vist, al llarg d'aquests seminaris de pràctiques, una sèrie de fites, una sèrie de moments clau, podríem dir, al llarg de la nostra evolució. Bàsicament, òbviament, l'adquisició del bipedisme, l'encefalització, ja ho hem vist, l'utilització d'eines, ho vam comentar molt ràpidament en el tema anterior, i ara veurem el llenguatge. El que sí que és cert és que aquests 4 aspectes claus dels humans, del nostre llinatge, han tingut uns moments d'aparició diferents. És obvi que l'hipedisme el podem retrotraure perquè hem vist, com a mínim, a Sahelanthropus o Rorin, 6 milions d'anys, tot i que ja trobem una pelvis en ambients tancats d'Ardipithecus a 4,5, però posteriorment veuríem aquest augment d'encefalització, sobretot a partir del gènere Homo. El llenguatge, en canvi, seria una adquisició, seria una característica, seria molt més recent que en relació al bipedisme i a l'augment de l'encefalització, i que correspondria quasi bé de manera exclusiva a les espècies més recents, Homo sapiens i, pròpiament, neandertals. Seria una adquisició molt recent, la qual vindria prèviament, vindria determinada prèviament per adquisició del bipedisme, la centralització i priorització d'eines. En relació al llenguatge, hom es pot preguntar què és el que el fa tan rellevant, tan destacat dintre de l'evolució humana, a més tenint en compte que és una característica o que és una habilitat molt recent en evolució, de manera que no és una de les característiques, no és un dels caràcters que podem emprar, òbviament, per definir un hominin. No tots els hominins, ni molt menys, han tingut capacitat d'ús del llenguatge. En canvi, el considerem com una fita dintre de l'evolució dels hominins, òbviament, perquè la nostra espècie no estaria on és si no fos gràcies al llenguatge. Amb això el que està clar és que ha de quedar que les espècies, l'espècie que adquirirà el llenguatge són espècies molt recents, que apareix recentment, és una adquisició recent i que ni molt menys és una característica del llinatge hominínic. Dit això, per què ho considerem interessant? Per què ho considerem un fet de tipus destacable? Òbviament perquè l'espècie Homo sapiens actualment, si més no, és l'única espècie que parla. És cert que veiem altres espècies que tenen certa capacitat de comunicació, podríem dir, en el llenguatge, tant dintre del nostre ordre com fora del nostre ordre. Per exemple, fora podríem veure exemples com el ball de les abelles, per senyalitzar les activitats, o dintre del nostre ordre hi ha primats que tenen, podríem dir, protosistemes de comunicació. Sense anar tan lluny, la mona verda, a les zones de l'est d'Àfrica, s'ha detectat que té diverses vocalitzacions, òbviament estarem parlant d'un llenguatge, però sí que té diverses i diferents vocalitzacions per indicar la presència de certs tipus de depredadors. En aquesta espècie, alguns dels individus de la tropa, del grup, se situen en capçades d'arbre, per exemple, un dels perifèrics del grup, que està forrajeant, que està alimentant-se, està forrejant, i tenen senyals convingudes
òbviament, per 3 tipus de predadors. Si no recordo, l'àguila, un depredador, el serp i l'últim que és un lleopard. De manera que, òbviament, codifiquen en l'emissió del missatge i la persona, l'individu que ho rep de mona verda, òbviament, descodifica i rep aquesta informació de manera correcta. I això permet, òbviament, dur a terme una acció com a conseqüència, que és protegir-se. Depèn de quin sigui el depredador, la resposta serà diferent. És obvi que si ve una àguila, la resposta que se'n deriva de comunicació que ve una àguila, del soroll cultural que farà la mona verda, no és pujar als arbres, òbviament que serà molt més fàcil que t'agafin, no? De manera que tenim protollenguatges, no? O fins i tot tenim alguns animals, alguns grans simis, bonobos o goril·les, fins i tot ximpanzés que se'ls ha ensenyat a fer servir llenguatge de signes en anglès, per exemple, i han estat capaços de poder-se comunicar amb un vocabulari en llenguatge de signes que van de les 300 i les 500 paraules amb els seus pobladors o amb Homo sapiens, i fins i tot de crear noves paraules per addició de paraules. No? Però en aquest sentit, òbviament, està molt lluny que considerem un verdader o un llenguatge típicament humà, i només hauria de pensar, per exemple, la riquesa vocabulari que té un nen 4 o 5 anys, del nombre de paraules que arriba a dominar. En tot cas, és obvi que el llenguatge ha permès una evolució cultural a llarg termini. És obvi que és un sistema en què nosaltres podem codificar informació i és additiu. Aquesta informació, de manera que ens permet aquesta evolució cultural a llarg termini. A més, relacionat amb això, m'ho podem considerar com un sistema d'herència, que permet un potencial hereditari il·limitat. De fet, és la cultura molt vinculada al llenguatge, el considerem com una transmissió vertical d'informació, horitzontal d'informació, entre individus de la mateixa espècie, per exemple, per diferenciar-la de la transmissió horitzontal genètica. Ara bé, és obvi que aquesta transmissió horitzontal, jo rebo la cultura no perquè l'heredi dels meus progenitors o el llenguatge, no l'heredi en el sentit estricte, sinó per formar part d'una comunitat d'iguals, en què s'ha més transmès, només pensar que un nen, òbviament, pot adquirir llenguatge, qualsevol dels llenguatges, si no és criat pels seus pares, perquè sigui, ja no parlo d'un nen que òbviament si està adoptat i d'un altre país, aprendrà la llengua local, o perquè el sigui l'avi o els tiets, de manera que no hi ha una herència vertical, sinó que és horitzontal en aquest sentit, no? I permet un potencial extraordinari, a llarg termini. El que ens interessa dins del llenguatge, que permet que fem en el llenguatge frases, òbviament, fent servir la gramàtica. No només això, sinó que les llengües, els llenguatges, poden ser traduïts. Per què? Perquè com que tenen gramàtica, com que tenen aquestes normes internes, aquesta ordenació que determina com s'ha d'estructurar el llenguatge, doncs poden ser traduïts d'un llenguatge a un altre, coneixent les normes, coneixent les paraules d'un dels llenguatges, és fàcilment traduïble a un altre llenguatge de manera més o menys simple. Només heu de pensar, tot i que fa servir intel·ligència gràcies a les vostres correccions, sistemes de traducció simultània com Google Translate, que més o menys al principi va millorant de l'accés i de la comunicació amb la interfase dels usuaris, nosaltres, i pots tu fer canvis, no fer canvis, i el sistema va aprenent, però hi ha les normes ben establertes, de manera que Google Translate és possible gràcies a l'existència d'aquestes normes. D'altra banda, part de l'habilitat per adquirir aquest llenguatge sembla innat, i la part més important del llenguatge seria la sintaxi, aquesta part de la gramàtica sobre com s'han de fer i estructurar les frases.
El que comentàvem abans, el llenguatge, aquest llenguatge té una aparició bastant recent, no en el registre fòssil, òbviament, tot i que hi ha evidències anatòmiques que ja es veurem que ens fan pensar la seva existència, però és bastant recent. No el registre fòssil, sinó la nostra història evolutiva. Estaríem parlant dels humans anatòmicament moderns, Homo sapiens, i és probable que, òbviament, hi ha molts estudis últimament en neandertals. Estaríem parlant dels últims 200-300.000 anys. És cert que abans podríem tenir un protollenguatge, que podríem situar-lo de manera difosa durant el Pleistocè. És obvi que és molt més fàcil denotar l'existència d'alguna característica o d'algun fet, però és molt més difícil poder identificar els moments o les característiques inicials que facilitaran més tard aquesta característica, per exemple, el llenguatge. És molt més difícil veure els inicis d'aquest protollenguatge que no pas el llenguatge en si, que ja el tenim actualment. I a la vegada, més antic, com ja ho hem vist abans, tindríem l'utilització d'eines. Recordeu que típicament amb Homo, el gènere Homo, sempre s'ha tingut 0,8 milions d'anys, s'ha anat tirant enrere i estem a 2,6 milions d'anys, i molt més antic l'origen del bipedisme, òbviament, que sempre el creu així. Acceptem el Rodim i s'estanta a posar 6 milions d'anys, o si no, a 5 milions d'anys tenim el Rodim, òbviament, amb una pràctica moderna i amb dents de tipus tancat. El que és interessant és veure les característiques del llenguatge. Per una banda tenim la composició. El missatge depèn de la manera en què les parts són combinades. És cert que hi ha llenguatges més o menys estrictes en aquest fet, però depèn en general de com és combinat les parts que formen la frase. La recursivitat, les frases, poden haver frases dintre de frases, és a dir, falcades que siguin explicatives, que siguin detallant, unes frases dintre d'una altra frase, que és un somni dintre d'un altre somni. El simbolisme, aquest simbolisme en contraposició als icons, a les icones i als índexs. Té una transmissió cultural, una transmissió cultural en comptes de genètica, és obvi, és una manera de transmetre informació no vertical, no de manera genètica, de progenitors descendents, que és de transmissió d'informació, informació genètica, sinó que aquesta transmissió cultural de la informació es dona de manera horitzontal, d'acord? El llenguatge es transmet de manera cultural. I finalment tenim aquestes referències simbòliques i la presència, l'existència de sintaxi. Arribat a aquest punt, és interessant veure la descripció de característiques que Hockett, als anys 60, va fer, d'aquestes característiques del disseny del llenguatge en general i el llenguatge humà en particular, de la comunicació en general i el llenguatge humà en particular. I ell es va definir 13 característiques, 13 trets, que definirien el llenguatge humà, de manera, òbviament, que el llenguatge humà es mantindria totes, tot i que és cert que algunes d'elles, o bastantes d'elles, podrien ser compartides amb altres sistemes de comunicació d'altres animals. En aquest sentit, les 13 característiques que van definir inicialment són les següents. Per una banda, la presència d'un canal vocal auditiu, és obvi. La difusió de transmissió i recepció de tipus direccional. Que el senyal s'esvaeix de manera ràpida, aquesta transitorietat. El fet de poder intercanviabilitat dels papers, dels rols entre l'emissor i el receptor. L'avaluació total que en podem fer del missatge, que requereix una especialització, òbviament, per entendre i per parlar.
l'existència semàntica, l'arbitrarietat, la discrecionalitat, el desplaçament, la transmissió tradicional i la dualitat de patrons. És cert, com us comentava, que Hockett creia que la majoria o tots els sistemes de comunicació, d'animals, comprenien o presentaven alguna d'aquestes característiques, en més o menys mesura, de manera que les compartim, i algunes de les característiques que les compartiríem. Ara bé, el llenguatge humà seria aquell en què es troben específicament totes i cada una d'aquestes 13 característiques, a diferència dels sistemes de comunicació animal, que alguna d'elles no hi seria. A més, destacaria la transmissió de tipus tradicional i la dualitat de patrons com a característiques, diguéssim, particulars del llenguatge humà que no es trobarien o que es diferenciaria dels sistemes de comunicació animal. Aquí veieu un esquema, una taula amb aquests sistemes de comunicació animal i diversos d'humans. Tenim aquí, per exemple, llenguatge de signes o llenguatge parlat. I veiem aquestes 13 característiques en el sentit de veure si es comparteixen entre tots les espècies. I veiem que moltes dels animals, òbviament, tenen algunes característiques, però no les tenen totes. Fins i tot els gibons els hi faltaria, per exemple, la dualitat de patrons. En primats faltaria alguna d'ells, no tenen una avaluació total, d'acord, etc. Segons com ho va descriure. I només fixeu-vos, d'altra banda, que només el llenguatge parlat, doncs en les signes hi ha aquestes diferències, d'acord? Seria aquell que presenta les 13 característiques de manera sistemàtica. És cert que posteriorment Hockett va incloure 3 característiques més. Per una banda, la prevaricació, és prevaricar, és prevaricar una cosa incorrecta, no sabem que ho estàs fent, és a dir, hi ha gent que pot fer-ho de manera intencional, mentir, falsejar, enganyar, fer afirmacions fraudulentes, etc. Tenen a part d'aquest llenguatge. Reflectivitat, és a dir, podem fer servir el llenguatge per reflexionar sobre el propi llenguatge, la llengua o l'idioma per reflexionar sobre la llengua, i finalment aquesta capacitat d'aprendre. És obvi que coneixent les normes, coneixent l'estructura interna de la llengua, és fàcil aprendre-la. Aquesta capacitat de ser apresa.